Hola, em dic Rosa Roig, i sóc professora de valencià, ací al País Valencià des de fa ja molts anys. També des de fa molts anys uso en les meves classes la pàgina i tota la informació i totes les ferramentes que apareixen a la pàgina de música de poetes, i és d'això que m'han convidat a comentar amb vosaltres. Una ferramenta en la qual s'uniren dos parts que per a mi són indestriables, com és la música i la lletra. La lletra, en aquest cas, dels poemes, no? Sempre que comencem a treballar la literatura i sobretot la poesia en les classes, li explique al meu alumnat com intente sempre fer el joc de sorprendre'ls, no? De com és impossible parlar de poesia sense parlar de música. I la pàgina, la web i totes les ferramentes que allí estan doncs m'ajuden a demostrar. En concret, vos volia explicar quina ha estat la meva experiència ara, en aquest moment de confinament, amb la pàgina web Música de Poetes, no? He plantejat al meu alumne de quart de l'ESO que entraren a buscar música i poesia d'algunes autores i autors. Han usat, per tant, la web com a font de documentació. Després han triat les estrofes que més els agradaven, i hem acabat fent una gravació amb una lectura amb les seues veus dels fragments que més els han impactat. I ha estat, després ho hem muntat i és un vídeo col·lectiu. I finalment també he usat música de poetes amb l'alumnat de primer de batxillerat. En aquest cas, el que els havia plantejat era que treballàrem el sonet, i també hem usat música de poetes com una font de documentació, d'inspiració. Han triat, han llegit i han creat el seu propi sonet. Amb aquest sonet el que farem serà també una gravació col·lectiva, en aquest cas la que triarà aquelles estrofes que més li agraden seré jo, i després també farem un muntatge col·lectiu, perquè està bé que els treballs que es fan de forma individual en el confinament acaben convertits en algun element col·lectiu per a seguir connectades, que és el que ara no podem fer.